que hi ha l'un temps, hors l'un temps, los gigants que eren en muntanya, que havien trupets gigants també, vaques gigantes, llegues gigantes, tot que era gigant. I los gigants que eren solets en muntanya. Lo més vell dos gigants, que devia haver pas loin de 1000 anys, pensi, que era vadut a Bugle, e que digu a sos fills, lo dia un cadera caucaré de blanc sur la montagne, que mat calera dise. E puix, ui que hi ha entrat. Papa, papa, que cait sau blanca do céu, que n'hi ha per tot, tota la muntanya que è tota blanca. Lo vieil que digu, bebiste de hora, amas aquest sau, he ua boule d'apacò e baiom-le. E donc, lo ric è sortit, que ha portat la sau blanc, lo pai que l'ha tocada que hi n'hi pas sau, que hi neu, lo nostre temps que hi ha acabat, que cau partit d'ací. Et donc, los gigants que són partits, los trupets gigants, tot que hi partit. Hem baixat de la muntanya, que hi ha hagut un gran tremolament. La muntanya s'ha obert per endrets, que són sortides les aigues cautes e les aigües bones. E ells disparescuts, los homes que són vencuts en muntanya, sense por de la neu, premu de la neu, premu de les sources cautes e bones de les aigues de la bat d'Ausau.